Els bastonets és un ball popular més antic que ha estat durant més temps al seguici de la Festa Major de Lleida. Ah, sí? I quan van començar a ballar? Fa molts anys, l'any 1701. I d'on ve aquest ball? Els seus orígens no eren massa clars. Es creu que s'assemblen a les antigues batalles mantingudes amb espases. I saps com es balla el ball de bastons? I tant! Es tracta en una dansa en què els ballarins piquen amb uns bastons que parten els mans. Cada bastoner porta un bastó a cada mà, menys el cap de colla, que és qui dirigeix el grup. No et fa mal? No, perquè assagen moltes hores, perquè li surti bé, fan treball en equip. Quan ballen porten uns pantalons, una camisa, una armilla, una faixa i unes espardetes amb vetes. També porten uns camals plens de picarols i el ball dona molt ritme. Sabies que antigament per ballar duien la tradicional barretina de pagès? I quantes persones poden ballar? Com a mínim ha d'haver 8 bastoners posats en 2 files de 4, l'una davant de l'altra. Ei, abans a les dones no els deixaven ballar, però ara sí que ho poden fer. Cante coral de Ciutat de Lleida. 2. La colla de bastoners del Centre Cultural Lleidatà de Dansaires i la colla dels bastoners del Prat de l'Aigua. Totes dues ballen per la Festa Major de Lleida, al mes de maig i al mes de setembre. Algunes vegades van a ballar a les festes majors dels pobles. Els bastoners del Centre Cultural Lleidatà de Dansaires són els que obren els balls de la Festa Major del Seguici i van de blanc, blau i vermell. Els bastoners del Prat de l'Aigua van de blanc, blau i vermell. Els acompanyen el músic que toca la gralla, el flabiol i el tamborí, els altres gemecs. I primer sona la música i llavors comencen a ballar. Què te toca? I quines melodies bailen? Les melodies tradicionals lleidatanes són lo titirititero, la pastora galana i la cursidoreta. Cada melodia té uns passos diferents. Aquesta és la història dels bastoners. Esperen que us hagi agradat. I ara estigueu ben atents i atentes, que comença el nostre ball de bastons. Play!